això rai. Sí, això m'ho Si cal, que menys la fusta. Bueno, si vaig a Que menys la fusta. No, perquè... A més, si cal, foto. Ja ens han liat, ja. Com ahir, no sense pantalons. Ai, sense... Ja. Però si després de tot el dia. No, perquè si no quedem per fora. Sí. Això és el que ha de rodar, no? Així, ja ves. Però això no és un munt de ball. Reacciona-la. Ara. Això és molt incòmode, eh? Hauríeu de fer una mica més alt. Ja mira, ja.